Hola? Hola? Hola, Sara! Hola, com estàs? Molt bé, i tu? Bé, aquí a casa, però estic una mica avorrida, perquè ja no sé què fer. Què vols dir que estàs avorrida? Que no sé què fer. Escolta'm, has mirat tots els articles xulos que hi ha a la web de l'escola? Sí que els he mirat, són molt xulos, m'han agradat molt, però ja els he vist tots moltes vegades. I el Cimbalú? Que has jugat al Cimbalú? No, però m'hauries d'ajudar perquè no sé gaire com va. Ah, sí, cap problema, mira, no et moguis d'aquí, que ara t'ho explico, vale? Moltes gràcies. Doncs mira, el primer que hem de fer és entrar a la web de l'escola. Un cop hem entrat a dintre de la web, a la dreta de tot veuràs que hi ha el Cimbalú. Doncs si cliquem aquí, tenim un piló de carpetes que dintre hi ha moltes activitats. Per exemple, en aquesta d'aquí hi ha activitats i jocs de música. I jo sé que als nens i nenes de Pi4 els agrada molt el Piano Games aquest. És a dir, en Yubi, en Dauda, l'Ali, en Mauricio, la Jana i en José els encanta jugar amb aquest d'aquí de tocar el piano. I a més, també hi ha aquest d'aquí que es diu Musijoc, que és el que va fer la Paula. Que xulo! És super xulo. Bueno, està aquí obert, si el voleu tafanejar, ja sabeu. Molt bé. Doncs jo també us vull explicar una altra, que és aquesta carpeta que tenim. Si sortim, anem a la següent, que és la de jocs. I aquí dins, com podeu veure, trobem molts jocs. Com per exemple, un que els agrada molt a l'aula de Pi2, que és aquests de Chiquitajos. Si cliquem, aquí dins podem trobar molts jocs, com per exemple aquest d'imaginació, que li agrada molt a l'Emma. Uala, que xulo! Sí, us ho he dit que era molt xulo. Quin més? Després tenim aquest del Madagascar, que li agrada molt a l'Ali, li encanta. Després tenim, per exemple, el d'estimulació visual, que aquest, per exemple, li agrada amb l'en Yasser. I, si anem una mica més a baix, trobem el de pinxar el globus, que aquest li agrada en Nil, que m'ho han dit. I per últim, aquest del festa de globus, que els agrada molt a tots, a totes les aules i a tots els nens i nenes. I també a la Jasmina, el de pilota de colors. I si sortim, tornem a sortir i anem una altra vegada a la carpeta de jocs. Aquí dins, la de Chiquitajos ja l'hem vist. Era un exemple de molts jocs que n'hi ha. Però també podem trobar aquest, que és del mar, i aquest li encanta en Nil. Quin més? Podem trobar, per exemple, molts del Ducky Duck, com aquest dels fantasmes, que li agrada molt a la Hawaiian Dylan. Quina por, no? A veure... Ai! A veure... Que xulo! Quin més tenim? A veure, aquest, per exemple, de comprar, que m'han dit que a l'aula de Piu, els nens de Piu els agrada molt. I al costat, per exemple, tenim aquest dels camions, que li agrada molt a la Nada. A veure... Oh! Va per colors! Sí! Que xulo! Quin més? Si tornem a la carpeta de jocs, també tenim aquest de coets, que és molt maco i li agrada molt a l'Alà. I al costat, un que s'inflen els globus i al final, quan s'han inflat i ja no poden més, pum! Peten! I aquest li agrada molt a l'Aràs. I una mica baix tenim el d'emocions, que és un nen que es pot posar content o es pot posar trist i li agrada molt en Joan. I també tenim el de Buobu, que li agrada molt als nens i nenes de l'aula de Pi4. Que guai! Ara, aquí hi ha més jocs. Vosaltres els podeu mirar i jugar el que vulgueu. Però ara sortirem i anirem a la carpeta
a la carpeta de mirar de vídeos musicals. A veure què trobem per aquí. Mireu, per exemple, aquí hi ha molts videojocs de cançons xules, com la del Pop Petit, que aquí a l'esquerra tenim el del Lleó Vergonyós, que li agrada molt a l'Héctor. Se la sap tota de memòria. I també, una mica més a baix, tenim la del circ, que la del circ li agrada molt a tots, a l'aula de P4, i sobretot a en Nikita li agrada molt. Que guai. A veure, què més tenim? Adriana! Explica'm. Tu saps que hi ha aquest de la relaxació, que és superxulo? Ah, doncs no ho sabia, aquesta no la conec. Doncs mira, nosaltres, els nens i les nenes de Piu, després de dinar, apaguem les llums, baixem la persiana i obrim la carpeta de relaxació i escoltem algunes d'aquestes cançons. Mira, per exemple, aquesta d'aquí, de la Enya, i la que hi ha més a sota, de l'Abra, els hi encanta a la Jana i a en Cristian. La Jana la sap cantar. I després, totes aquestes d'aquí, que tenen llums i colors i fan formes, els hi encanta. A l'Àxel, a en Guiu, a l'Ismaïl i a la Nikita. Els hi encanta, moltíssim. I ens va molt bé per començar bé la tarda. Però bueno, com has pogut veure, Adriana, hi ha un piló d'activitats. Moltes i moltes. I si voleu, vosaltres podeu anar investigant i remenant i jugar a aquells jocs que més us agradin. Sara, hi ha una carpeta nova! A on? Sí, mira, aquí a la dreta, al costat de mirar, infantil des de casa. Hola, és veritat! A veure què hi ha? A veure... Uala, són mira tots que hi ha! amigos! Sí, som nosaltres! Mira, Sara, tu fer el bon dia, el de la puça, fer la mona de Sant Jordi... Són els vídeos que hem fet! Hola, que guai! Tot això també està al Simbalú! Que xulo! Tenim moltes coses! Yeah! Doncs Adriana, crec que ja està. Doncs moltes gràcies, Sara. M'has ensenyat moltes coses. Tu a mi també! Que bé, crec que ja no m'avorriré més. Bueno, doncs això és fantàstic! Que bé, gràcies! Ens veiem aviat, Adriana! Adéu, Sara, molts petons! Un petó! Adéu! Mua.